he estat revisant l'acta. Jo vaig demanar a la regidora Metge que m'enviara de la moció, que va ser un punt de simple, el document per a poder incorporar el format corresponent al document de l'acta, i ens ha donat que el document que s'ha portat no coincideix amb el que es va presentar inicialment per registre d'entrar. Entonces, n'hi ha una modificació respecte d'aquesta acta que us hem enviat en la documentació inicial, en la part que correspon a lo que sol·licita dins de la moció, que en concret és el següent. Sol·licitava dotar els pressupostos municipals de 2016. Això no és correcte. En la moció original presentada a l'Ajuntament únicament es feia constar dotar els pressupostos municipals d'una partida d'activitats, no els pressupostos de 2016, com s'ha fet constar en aquesta acta i que n'hi ha que modificar. Correcte. Nosaltres demanem disculpes i ja hem explicat que la vam passar perquè vam incorporar la vostra proposta, que es referien als pressupostos de 2016, i això és el motiu, que és l'únic punt que ha passat. El que ha passat és el que hem dit antes, que es passa la moció que es presenta en el ple i després ja es modifica, que sempre ho ha fet els canvis que n'hi ha hagut, perquè sempre les dates s'han debatit i jo sempre... No, en les altres ocasions sí que hem incorporat totes les modificacions. Si ens reuníem tu i jo i arribàvem a un acord en algo. En algunes han fet les modificacions directament en el ple. Sí, en algunes sí, després de veure s'exposa la moció tal conforme es va presentar i després sí que especifiquen cada un el que han dit. Hi ha tres mocions, no me'n recordo, crec que era del PAME o de l'Encor, que recordes, és que jo ara no recordo. Van quedar que tu i jo ho parlaven i després ja la vam presentar conjuntament, entonces ahí sí que n'hi havia uns canvis. Jo dic perquè en ocasions sí que hem fet la modificació i després s'ha presentat amb el resultat final, per això. En l'acte s'ha de fer constar el que es va parlar o es va presentar per a debatre i seguir. Respecte al redactat de l'acte, sí que m'han comentat fer una modificació quant al posicionament del grup del Partit Popular, que comenta tal qual cosa és el posicionament del seu grup és favorable a la moció presentada amb l'única salvetat d'excloure la part que fa menció expressa a la creació d'una partida pressupostària específica. Els pressupostos municipals de 2015 quedant pendent de treballar conjuntament les propostes que el grup Compromís i el Partit Popular puguen plantejar per a la creació d'aquesta partida. 2016. Com quedaria? Per al pressupost de 2016, has dit 2015. Sí, però això és com es va quedar de l'acte. En el cas 2015 i preveure-la en el cas de 2016. Correcte. Així és com quedarà l'acte, en aquesta modificació. En aquestes modificacions, passem a la votació. Partit Popular, sí. Compromís? Sí. Nosaltres tenim un dubte pel que fa a la votació i a l'hora de recollir el sentit del vot, perquè com normalment sempre es recull el vot en sentit negatiu, abstenció i positiu, o en contra, abstenció i positiu, per si la votació calia recollir-la d'esta manera en el ple. En l'acte s'arreplega el sentit del vot per cada partit. En el moment de la votació es produirà el individual. No, em refereix de demanar els vots en contra, abstenció i a favor, independentment del partit que... La votació individual o vol fer la consulta, la votació? En base al sentit de... El sentit del vot a l'acte o estem a un punt de l'ordre del dia? En base al sentit del vot de la proposta que es presenta. Com en les votacions normals. No, però li faig vostra referència. Vostè vol parlar en el dia a dia del plenari, quan fem un punt de l'ordre del dia, a l'hora de votar volen fer les votacions individuals o consulta. És a dir, el portaveu vota o volen que cada membre del seu partit voti individualment? No sé si és això el que vol dir. No mateix. No, això mateix el pregunto. La proposta era si nosaltres creiem que com calia fer, que això és un dubte que li plantejaran la secretària, era recollir els diferents sentits respecte de la proposta, de manera que es reculli els vots a favor, les abstencions
i els vots en contra. De tots els membres, independentment d'això. N'hi ha una qüestió. En el moment en què n'hi ha una persona que vota en un sentit i una altra persona que vota en un altre sentit, es demanen el sentit de tots els vots, a favor, en contra o abstenció. En aquest cas, si te refereixes en concret a aquesta votació, com hi ha hagut unanimitat, no vaig a proposar, o no tinc que proposar el president del ple si hi ha vots en contra o abstencions. Perfecte. En el cas de que no foren tots els vots en el mateix sentit, sí que es plantejaria com crec que s'ha de fer Però això no ho saps, abans de la votació tu no saps si van haver... Però en el moment que es pregunta el sentit del vot, cadascú es manifesta i entonces quan es veu, sí, jo a favor, jo en contra, jo abstenció. El vot es demana el vot al portaveu. Jo me xire al portaveu del grup popular, demano el vot i me xire al portaveu del grup Compromís i li demano el vot. Si es pot recollir de l'altra manera, vots a favor, per unanimitat. Si votem tots a favor com ara, vol que diguem algun vot en contra o no? No, si és unanimitat. És el que ha passat ara, per exemple. Correcte. Però no votes de cara, no demanes el sentit del vot d'un grup, el sentit del vot de l'altre. No veuré. L'alcaldia demana el vot dels grups polítics i demana el vot als portaveus. Si vostès, dins del seu grup polític, volen manifestar, que este debat ja tinguem en la legislatura passada, volen manifestar algun vot diferent, jo, com a alcalde, me dirigís als portaveus del grup polític per a demanar el vot i pense que és el que toca. Pense, si es vol fer d'una altra manera, vostè ho proposa i s'estudiarà. Proposem si es pot recollir. Vostè, l'alcaldia va donar el vot als portaveus. Ara vostè vol donar el vot individualment a cada un del seu grup. No ho he entès. No, que sigui sense entendre, que això diu que vostè demana pels vots a favor, vostè demana pels vots a favor, per les abstencions i pels vots en contra, independentment... Entonces es el vot individual, independentment del partit. Però tu no demanes el vot de cadascú, tu demanes pels vots de tots, els vots a favor de tots, les abstencions de tots i els vots en contra de tots. Aquesta és la proposta. Doncs jo li dic, la proposta de l'alcaldia és Correcte. grup popular, vots a favor, vots en contra, grup compromís, vots a favor, vots en contra, vol que diga jo si es fa vot a favor, vot en contra, l'abstenció? No. Li passa a vostè la paraula i diu, vote vostè, senyor Jordi. Vostè té que fer el portaveu, vostè diu si vota sí o no. Favor, contra o s'estén. Vol fer un altre model de votació? Doncs proposi-lo vostè. Però jo segueixo sense entendre-ho, perquè l'alcaldia el que demana és als portaveus que dictaminen el vot que vol fer el grup polític. I les coses jo penso que quan se van als portaveus perquè abans a parlar les coses. Si vostès volen manifestar el seu vot individual, dona a dir... No ho he entès. Pues entonces, en este moment, en este punto de És molt més senzill. No, si fos senzill segurament ho entendria, però cada volta que veia que entenc menys les coses, per això no ho entenc. Jordi, perdona, però vull veure si realment... Es demanen de manera conjunta, es demanen de manera conjunta els vots a favor, independentment del grup que a qui t'adreça, perquè t'adreça, tots són regidors i formen part del mateix ple, els vots a favor. Això ho tinc claríssim. Demanes les abstencions i demanes els vots en contra. La proposta és això. Vostè vol que quan jo vaig ir a vostè i dir, senyor Jordi, vots a favor, vots en contra. Jo faig més... Vaig a dir que és mi. No, i és que m'he de dirigir a vostè. No, vostè és el portaveu del compromís. En el pleno que farem una dia per a dir qui eren els portavors, l'estructura de l'organigrama dels grups polítics, vostè és el portaveu. Si vostè me diu que me dirigís a vostè, i si vol que me dirigís a qualsevol company del seu grup, jo me dirigís, no tinc cap problema. Però jo me dirigís al portaveu del grup polític que representa este ajuntament i que representa els consellers del seu grup polític. Si vostè no vol que ho faci d'aquesta manera, ho diu com vol que ho faci i jo ho faré. Però normalment me xile al meu grup... És que esteu, en tots els respectes, esteu dient, no sé com dir-ho, no esteu dient el correcte ningú, senyor alcalde, a veure. Votacions n'hi ha soles de tres tipus, ordinària, nominal o secreta. Ordinària, vots a favor tants, vots en contra tants i vots abstencions tants. Ordinària, nominales, senyor Jordi, senyora, no sé com dir aquesta senyora, perdó, senyora Ángela, senyor Antonio, i secreta és en un paperet, no n'hi ha més tipus, el que diu la llei. La primera.
És que és com s'ha fet sempre, senyor Jordi. No sé el que està dient. No sé, és que sempre, i en els actes, per el que jo crec o recorde, sempre sotmès a la proposta de votació és tant vots a favor, X del tant, X de no sé quant, tants en contra, que poden ser de diferents grups i tants abstencions, i així com sempre s'ha fet. Sempre s'ha fet, és que per això no entenc este dient i el que estava dient l'alcalde no ho està dient, perquè és que sempre s'ha fet així. Sempre. I sempre, sempre. A veure, el que nosaltres proposem és seguir la seva primera proposta, la que acaba d'exposar. Vots a favor, tants, n'ixen tots. Però és que no s'ha fet així. És que crec que és fàcil. Sense dirigir-te a un grup i a l'altre. No, és que es diu així, l'alcalde sempre es diu així, és que no ho entenc, per això t'he dit que crec que estàs guiat en tots els respectes, perquè l'alcalde, quan es dirigís, tampoc es dirigís als portaveus. Una altra qüestió és que vaig a cara a tu i diga partit, el bloc o compromís o conforme siga i que vosaltres voteu en un sentit o en altre, però que els vots són ordinaris, els vots a favor. Poden ser 4 d'un partit i 10 d'un altre, o 3 d'un partit i l'altre en contra, tant. I després, en la secretària o el secretari, en l'acte replega, quin és el sentit del vot de cada partit. Correcte. Però sempre s'ha fet així, sempre. Però així és com demanem que es faci, i no el vot d'un partit i el vot de l'altre. Vaig a fer una altra cosa, Jordi. Por un moment en esta caïra i diga vostè les votacions, com ho faria? Votacions a l'acte. A veure, senyor alcalde, no és que ho diga el senyor Jordi. No, per favor, és que ara ja és... I que ho diga vostè és el que diu la llei. És que és el que diu la llei. No pot vostè no pot inventar-se la llei i dir vots a favor, vots en contra. Però tampoc vull que a voltes pareix que sí, anem en compte de lo... No hauria d'haver intervingut, però és que deixa de per favor, si a vostè li ve bé, li demane per favor, si a vostè li ve bé i vol, en este cas, que la votació, demane vostè el sentit de vot, com si vostè fora jo, sense cap problema. Per favor, digue-me com ho faria vostè. És que jo no ho entenc. Digue-me com ho faria vostè. Anem a veure, s'aprova l'acte, anem a veure, ja hem parlat i em passem a la votació. Com ho faria vostè? Demanem els vots a favor. Digue com ho faria vostè, per favor. Li ho demane, per favor. Tal qual ho ha dit. No, vull que m'ho diga vostè, Jordi, per favor. Vots a favor. Hem acabat de debatir les actes. Ara demane vostè el vot. A veure que és senzill. Vots a favor. I vostè està mirant a mi, per què mira a mi? Perquè som els portaveus. No, perquè està parlant de vostès. Entonces vostè me demana vots a favor. A tots. Sense mirar a ningú, és que així no, ara diu vots a favor. Perquè lo normal en qualsevol tècnica de comunicació verbal i no verbal és vots a favor, vots en contra, és que no ho sé. Podeu formalitzar alguna proposta per aquesta entrada a la via conforme procedisca i continuem en el ple? Exacte. És una qüestió que ens tira del dia. Vots a favor, Partit Popular, sí, Compromís, també, ha dit vostè. Continuem el següent punt. El segon punt de l'ordre del dia és l'expedient de modificació de crèdits 3/2015, crèdits extraordinaris, que ha sigut dictaminat favorablement en la Comissió Informativa de Comptes, que se celebra avui, abans del ple. La parte dispositiva del acuerdo dice así. Primero, aprobar inicialmente el expediente de modificación de créditos con la concesión de créditos extraordinarios y suplemento de créditos en el presupuesto de 2015 y que se financian con la baja de importes en una determinada aplicación presupuestaria con el detalle que debidamente diligenciado se encuentra en el expediente y cuyo detalle se indica en el anexo 1 de este acuerdo. Segundo, someter el expediente a información pública durante 15 días para que los interesados puedan formular las alegaciones y reclamaciones que estimen oportunas. Si no se producen reclamaciones o alegaciones, el acuerdo se considerará definitivamente aprobado sin necesidad de adoptar nuevo acuerdo. Tercero, facultar al alcalde para que tan ampliamente como el derecho proceda para la formalización y gestión de este acuerdo, así como para la resolución de las incidencias o reclamaciones puedan plantearse como consecuencia del desarrollo formal de su contenido, bien por interesados, bien por terceros o por organismos o entidades a que afecte pueda afectar. El anexo 1 recoge, en su punto primero, conceder créditos extraordinarios y suplemento de créditos en las partidas que se señalan, siendo el detalle el siguiente. Aplicación 320-62-900, equipamiento educativo, crédito inicial 3.800 euros. Se aumenta en 2.099,35, quedando un crédito definitivo de 5.899,35. Aplicación 342-62-301, pista deportiva Mases, crédito inicial 0, se aumenta en 9.789, crédito definitivo 9.789. Aplicación 241-62-201, nave polígono, crédito inicial 0, aumento 3.246,19, quedando un crédito definitivo de 3.246,19. Aplicación 920-12-101,
Complemento específico Administración General. Crédito inicial 22.348,28, aumento 8.640, crédito definitivo 30.988,28. El total de créditos extraordinarios y suplementos de crédito suben a un total de 23.774,54. Segundo, financiar dichos créditos extraordinarios y suplementos con baja en la siguiente aplicación. 011 91 100, amortización de préstamo, con un crédito inicial de 120.000 euros, ha disminuido 23.774,54, quedando un crédito definitivo de 96.235,46. El total de la disminución es, por tanto, 23.774,54. Molt bé. Nosaltres este punt l'hem tractat en la comissió anterior. Nosaltres anem a votar a favor. El que sí que volíem que constara en acta la sol·licitud per part del tècnic corresponent, perquè no es pren la partida de la reparació de la nau polivalent de la responsable de l'obra. Simplement això. Vots a favor per compromís, sí? La petició és la justificació tècnica perquè la partida per a gastar en la reparació per una modificació de crèdit i no per part de la garantia de simplement. Jo li faré un aclariment que el mateix aclariment que li ha fet, però que jo volia que si algun membre del grup partit vol fer algun comentari, que ho ha dit a la comissió. Igual ho hem explicat a la comissió, que per això estava a la comissió, per a debatir i parlar tots els temes, i per això l'informe que fa estrictament el tècnic és el que posa l'informe tècnic i punt. I li he dit que vostè estava en la idea de que tindria que fer aquesta modificació, l'empresa actual no tornem a dir que no, i que tenia que fer-ho és l'empresa anterior, en la qual els plaços i tot estan ja han caducat, per tant, tindria que fer-ho per part de l'Ajuntament, perquè és una gotera i això no se sap on és. No obstant, si vostè tenia bé, com volia parlar amb el tècnic municipal, si reunirà en ell, que li aclarirà aquells dubtes que tinguera vostè, que és el que han parlat a la comissió. Per tant, deixar l'aclariment que volia fer el senyor Pere també perquè costar res més. Jo el mateix preguntar més, és a dir, més nivell de detall, el que ha dit el senyor alcalde, que és que efectivament la que va entrar després va encarregar sols d'una part en la que se li va, el contracte que tenia, l'empresa no incloïa la part de l'empresa nova que va entrar després no té per què donar una garantia ni assumir els defectes si les haguera de l'anterior. És una cosa que queda clara, no? Pensa que agafa les obres i això, que l'anterior no va fer fallida o el que sigui, no agafa la responsabilitat de tot l'edifici. No sols d'allò que s'ha de terminar, i s'ha de terminar per les laterals o tal, que no és la part de l'altra, la part del sostre. Aleshores, la part del sostre, que és on ve tot el problema, no li afecta a la manca secreta, no ha de donar garantia. Que hi ha un aclariment que li sembla que hi havia una certa dubte que la persona que havia de fer-se càrrec de tot. Que va quedar clar que no per el tema així. El contracte de la nova empresa és això. Les zones molt concretes, que no inclou zona de hotel. Correcte. Nosaltres l'únic que volem és això, per escrit la justificació del tècnic, per el qual no procedeix destinar-se la garantia de cap de les dues constructores per a arreglar això. Molt bé. Doncs esperem que votació Partit Popular sí, vostè l'ha dit també, no? Següent punt. Punt 3. La proposta de servicis públics essencials. Es va presentar en la convocatòria la documentació als senyors regidors. La proposta d'acord en concret és la següent. Primero, los efectos de lo previsto en la Ley de Presupuestos Generales del Estado para 2015, en el que se establece que durante el año 2015 no se procederá a la contratación de personal laboral ni al nombramiento de personal estatutario temporal o de funcionarios interinos, salvo en los casos excepcionales y para cubrir necesidades urgentes e inaplazables que se restringirán a los sectores, funciones y categorías profesionales que se consideren prioritarios o que afecten al funcionamiento de los servicios públicos esenciales, se considerarán servicios públicos prioritarios esenciales los siguientes: la Escuela Infantil Municipal, la Escuela Municipal de Música, Limpieza Viaria y edificios municipales. En todo caso, serán requisitos necesarios para que se pueda proceder a la contratación de personal laboral o la provisión interina de un puesto que se trate de una situación excepcional, que se dé una necesidad urgente e inaplazable, que afecte a funciones prioritarias o al funcionamiento de algunos servicios públicos esenciales indicados en este acuerdo, que se justifique y motive suficientemente, debiendo dejar constancia en el expediente administrativo correspondiente.
Molt bé. Un aclariment, Sant Jordi, la comissió queda ben clar. Ho hem tractat, encara que no formava part de la comissió, ho hem tractat en acabar la comissió i l'únic dubte, després ho hem parlat de manera breu el grup i ens agradaria saber si la previsió del govern és contractar en aquests casos algun mes en els tres punts No se pot salir, com ho he explicat, ho hem parlat en la comissió, no podem, això és, però ho hem explicat o no, tan molt, ho hem explicat baix que els jutjats de la llei de pressupostos del govern d'Espanya, però ens marca que no podem contratar a ningú, en cas de excepto casos extremadamente urgentes com puede ser el cas este. En el cas que siguin les dones de la neteja, tema de l'escoleta, tema de l'escola de música o tema sanitari. És l'únic cas en el cas que caiguem de baix o tinguem una defunció, una buiga o qualsevol cosa, jubilació, per exemple. Entonces era per l'únic que en aquest moment no n'hi ha ninguna previsió perquè les classes estan tot cobert. Està tot cobert, entonces no n'hi ha ninguna previsió. Ningú. Per tant, passem a votacions. De Popular sí. Jordi? Sí, vostès també. Molt bé, gràcies. Següent punt. El següent punt és donar compte de la proposta de dies festius per al curs 2015-2016 presentada per el Consell Escolar del CRAP Pau i Ròtova i que va tindre registre d'entrada en l'Ajuntament en data 9 de juliol, la qual dona constància de l'escrit que han remès a la Conselleria d'Educació, en la qual es diu: la present espera comunicar-li que en virtut de l'ordre de 11 de juny del 98 de la Conselleria de Cultura, Educació i Ciència per la que s'estableixen els criteris generals que han de regir el calendari escolar i de la resolució de 15 de juny de 2015 de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport per la que es fixa el calendari escolar per al curs escolar 2015-2016, així com de la resolució de 7 de juliol de 2015 que modifica parcialment l'anterior, el Consell Escolar del CRAP Pau i Ròtova, en reunió ordinària celebrada el dia 7 de juliol de 2015, ha decidit proposar a l'excelentíssima Corporació Municipal de Ròtova la relació de 3 dies festius a efectes escolars per al curs 2015-2016, que són els següents: el dia 29 de febrer de 2016, el dia 2 de maig de 2016 i el 30 de maig de 2016. Molt bé. Muy bien. 2 i 30 de maig. Perfecte. Estan tots?